a la Conselleria d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori, als grups parlamentaris de les Corts i el Congrés dels Diputats i el Ministeri de Foment. Alguna intervenció? Jaume. Gràcies, senyor alcalde. A principi de la dècada dels anys 70 del segle passat va ser anul·lada la línia fèrria de via estreta entre Gantí i Dénia. Pronte sorgiren veus per a que la comunicació entre aquestes dues poblacions s'establira de nou. Al voltant de 1980 es va realitzar el primer intent, 7 o 8 anys després de la seva supressió, de restituir-la, i el que es contemplava una estació al nostre poble de Bellreguard. En la primera dècada de l'actual segle, aproximadament en els anys 2004-2005, és conegut un altre projecte en el que es definia un tren més de rodalies que de llarga distància. Algun altre intent s'ha realitzat pròxim a les eleccions, aprofitant aquesta conjuntura social i política. Ja en l'any actual s'ha tornat a fer un altre projecte sols tenint en compte la rentabilitat econòmica i que no respon a les peticions de les 4 comarques implicades en el traçat. Per això volem un tren que siga vertebrador entre les comarques assenyalades, que no sols responga a la rentabilitat econòmica, sinó més bé a ser un servei públic, és a dir, de rodalies, i que tingui en compte el valor atractiu i turístic de les comarques indicades. Gràcies, senyor alcalde. Gràcies, senyor Jaume. Alguna intervenció més? Jaume. Per part del grup municipal i per part del Partit Popular, el que desitgem és que sempre moltes paraules i pocs fets. A veure si de veritat els fets borren a les paraules. Gràcies, Jaume. Gràcies per les dues intervencions dels dos regidors, per la unanimitat dels grups a l'hora de presentar la moció, i sols comentar-los com l'Ajuntament de Bellreguard va fer unes al·legacions a l'avantprojecte que també van ser passades al grup municipal del Partit Popular, sol·licitant en 3 línies generals que aquest tren siga realment de rodalies, que continga la parada a Bellreguard i, com no, també respecte el carril bici. Si és necessari la seva destrucció per a construir la via, que tinguin en compte que després l'han de reposar d'una forma paral·lela. A partir d'ací passem a la votació de la moció. Vots a favor? Unanimitat dels presents. Punt tercer, aprovació compte general del pressupost d'exercici 2015. Donar compte de l'expedient tramitat per a dur a terme l'aprovació del compte general del pressupost de l'exercici 2015, atenent a l'informe favorable per la Comissió Especial de Comptes que tuvo lugar el 29 de juny, i atenent a la normativa aplicable es proposa al ple l'adopció del següent acord: donar aprovació al compte general de pressupost de l'exercici 2015, que es doni trasllat de l'expedient tramitat a la Conselleria de Presidència i a la Delegació de Govern, i tercer, remitir el compte general del pressupost a la Sindicatura de Comptes per a que faci el control extern. Alguna intervenció? Bé, com diu el senyor secretari, tota la informació va ser facilitada en la Comissió de Comptes del dia assenyalat, i sols per remarcar una cosa, vam tindre un remanent de tesoreria d'1.772.982,88 euros i un resultat pressupostari de 612.646,54 euros. Vots a favor? 6 vots a favor. Vots en contra? Abstencions? 5 abstencions. Punt quart, aprovació de l'expedient de contractació mitjançant procediment obert per a la gestió del servei públic d'abastiment d'aigua potable al terme municipal de Bellreguard mitjançant la modalitat de concessió. Considerant el dia d'avui la concessió de la gestió del servei públic de l'abastiment d'aigua potable en terme municipal de Bellreguard, que està concluït i és necessària la prestació del servei, considerar la urgència i la necessitat de licitar el mencionat contracte de gestió del servici públic, i atenent a la normativa aplicable i a la documentació que consta en l'expedient, es proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, aprovar l'expedient de contractació mitjançant procediment obert, oferta econòmicament més avantatjosa, diversos criteris d'adjudicació per a gestió del servei públic d'abasteciment d'aigua potable al terme municipal de Bellreguard, mitjançant la modalitat de concessió, convocant-se la seva licitació. Segon, aprovar el plec de clàusules administratives particulars, el plec de prescripcions tècniques i l'avantprojecte de servei que regirà el contracte de gestió del servei públic d'abasteciment d'aigua potable mitjançant la modalitat de concessió de procediment obert, oferta econòmicament més avantatjosa i diversos criteris d'adjudicació. I tercer, publicar al butlletí oficial de la província de València i al perfil del contractant l'anunci de licitació.
Bé, abans de les intervencions sí que s'ha comentat telefònicament que en una clàusula del plec de condicions administratives, concretament a la clàusula 42, que parla de la mesa de seguiment. La mesa de seguiment, davant que es proposa una durada de 15 anys de la concessió, lògicament podrà o no tindre la proporció que hi ha actualment. El que proposem en aquesta clàusula és que quede clarificat que la mesa de seguiment serà en proporció a la representativitat dels grups municipals que composen el plenari. Crec que és de sentit comú perquè la composició és l'actual que té el plenari, però a partir del 2019 les coses poden canviar i en 2023 també. Suposo que hi haurà que votar l'esmena primer, no? Votem l'aprovació de l'esmena, doncs. Vots a favor de l'esmena, unanimitat dels presents, i ara sí, alguna intervenció? A veure, Àlex. Molt breument i per explicar el posicionament del grup municipal Compromís en aquest tema, perquè com vostès sabran, el Compromís sempre s'ha posicionat per dur una gestió municipal de l'aigua potable. Per tant, volíem explicar el nostre vot i deixar-ho matisat també. Com sabran, tant el col·lectiu local com este grup municipal sempre ens hem manifestat a favor de la gestió pública del servei de l'aigua i continuarem fent-ho. Ara teníem una oportunitat que hem deixat passar sense tan sols parar-nos a estudiar-la. No obstant, pensem que hem negociat un acord favorable al poble i també a aquest Ajuntament, amb el que l'Ajuntament rebrà un cànon, però que aquest no serà avançat, sinó que serà amb aportacions anualitzades i dedicat a les inversions necessàries del cicle de l'aigua. Així també, la revisió anual de preus es farà conforme a l'IPC i no amb la fórmula proposada per la consultora que nosaltres enteníem com a molt gravosa per a les butxaques de les berreguardines i berreguardins. En tot, com he dit, adés, Compromís, continuarem insistint en la gestió pública per quan finalitzi la concessió de la qual avui debatem el plec de condicions, perquè entenem que l'aigua és un bé bàsic i estratègic, és un bé escàs i és un dret de les persones, com així ja ho va reconèixer l'Assemblea General. No obstant, i fent ús de la nostra responsabilitat de govern, el grup municipal Compromís votarà favorablement aquest plec de condicions i aquesta concessió. Gràcies, Àlex. Alguna intervenció més? Jaume. Gràcies, alcalde. L'objecte del contracte per a la gestió del servei públic d'abasteixement d'aigua potable al terme municipal de Bellreguard mitjançant la modalitat de concessió és d'unificar dues concessions platja i poble amb dues ja esgotades i, per tant, prorrogades i que en aquest moment es troben gestionades davant dues relacions contractuals diferents. També es pot considerar com a objectiu d'esta licitació les actuacions relatives a les obres i les instal·lacions de conservació, manteniment i reparació necessàries per a l'adequat funcionament del servei, així com les noves obres d'inversió que s'han de realitzar quan així ho acorda l'Ajuntament, ja sigui per l'ampliació o la modificació de les infraestructures i instal·lacions existents. En el contracte objecte de la present licitació, d'entre altres aspectes, hem de ressaltar el següent. Creació d'una taula de contratació, la composició de la qual és proporcional al número de regidors de cada grup polític que configuren aquest plenari. Creació d'una mesa de seguiment amb la mateixa composició de regidors que la de la contratació, que el cànon corresponent s'ha dividit en parts iguals entre els anys de duració del contracte o concessió. La construcció d'un dipòsit d'aigua en la platja de Bellreguard, sense cost algú per a l'Ajuntament. Que l'ús o el consum de l'aigua en edificis de titularitat municipal seran gratuïts per a l'Ajuntament.
Obligació del concessionari disposar d'una oficina en el nucli urbà de Bellreguard que presti atenció als usuaris del servei, amb almenys en una freqüència, la qual podrà ser millorada per als licitadors en les seues ofertes. El concessionari elaborarà anualment una memòria que presentarà davant de la mesa de seguiment amb un contingut mínim. I, finalment, que la duració de la concessió serà per a 15 anys i una única pròrroga de 5 anys. Moltes gràcies, Jaume. Alguna intervenció més? Jaume? Des del grup municipal del Partit Popular sols anem a dir un parell de cosetes. Ens alegrem que després d'un any el cànon es porta avui al plenari. A nosaltres l'antic consellers o el partit del Partit Socialista del País Valencià de Bellreguard ens aixecava que no ho trem perquè estava tot preparat i tot fet i tot arreglat i ells han tardat un any en portar-lo a la taula. Per l'altra part volem ressaltar que aquesta aprovació, aquest cànon de l'àvia que hem aprovat, és el que el Partit Popular va aportar en el seu dia, únicament llevant el tema del, com ha dit Àlex, el tema del preu de la revisió, que també ens pareix molt just el tema que puja l'IPC, i el tema del nou pou que l'Ajuntament creu convenient fer, que bé, ahir n'hi previst un altre fer-ne entre Guardamar i Bellreguard, però si Bellreguard pot fer, es pot fer. El que sí que el nostre vot va ser en contra, perquè nosaltres hem de ser leals en el que nosaltres vam proposar al Partit Socialista i al Bloc en el seu dia, ja que nosaltres es van dir que el partit, com a grup i com a Partit Popular, voldria que aquest servei fos servei públic, fos un servei que portàrem des del mateix Ajuntament. El que no es podia portar en el seu dia per les necessitats econòmiques que teníem i en el bloqueig totalment, sobretot del Partit Socialista, que en una de les reunions va dir que no tornava a vindre més reunions i que no podia aprovar mai en la vida el cànon de l'àvia per el tema que si aprovava el cànon de l'àvia la legislatura que des del grup, des de l'equip de govern que presidia jo i els meus companys del Partit Popular anàvem a fer una legislatura excepcional, vull dir, única. Entonces, nosaltres som conseqüents en el tema de que volíem en el seu dia el cànon de l'àvia fora un cànon conforme va proposar en el seu dia el Bloc en el seu programa electoral. Nosaltres abans ja ho vam dir, però les necessitats que té un en un momentet el fa prendre unes decisions, però avui les necessitats econòmiques de l'Ajuntament de Bellreguard creguem que podia haver allargat este pla 15 dies més, un mes més i haver fet les negociacions i en aquest any i mig que portem de legislatura s'havia pogut aprofitar i a més creguem que en este cànon de l'àvia sé que el col·lectiu del Bloc no ho vol de cap manera i el Partit Socialista sí que volia portar endavant el tema del claveram, creguem que s'ha perdut una data importantíssima de que el tema del cànon del claveram es portarà endavant, com sempre he dit, sense repercutir el preu en el veí, això que quede clar, no que el claveram siga un gravament més pels nostres veïns, sinó que fora un gravament, un benefici pel poble, perquè el tema del claveram en la platja, sobretot conforme vaig explicar en l'única reunió que hem tingut de portaveus, és realment greu. Moltes gràcies, Jaume. Crec que tots som coneixedors dels problemes del clavegueram de la platja i a poc intentarem anar donant-li solució. A partir d'ahir, vots a favor... Perdona, Eva. Sí. Pensava que com ja havia intervist Jaume... Gràcies. És un segon només. Jo volia dir que matisant el que ha dit Jaume, l'explicació que ha donat Àlex és que no l'entenc. No sé si és que el que has volgut és justificar per què apoyeu que no siga una gestió pública, perquè has dit nosaltres sempre hem volgut però hem deixat passar ara una oportunitat, que és el mateix que diu Jaume, i de 5 anys tornarem a proposar-lo. Realment, no sé si el que estàs és justificant encara a la teua gent que estàs apoyant una cosa que va en contra del teu programa o ha sigut una explicació que ha quedat molt greu, molt lleugera conforme has dit tu, però realment l'únic que has dit és quasi que vos vegueu obligats. La impressió és que el Partit Socialista ho va a l'Eixina, vosaltres no, i vosaltres vos plegueu a el que es vulguen.
en contra del vostre programa, perquè dir que d'ací 15 anys tornareu a canviar d'idea i que continueu pensant el mateix i, sin embargo, aneu a apoyar el contrari de lo que penseu, simplement reflejar això que no sé, no quadra molt. Àlex. A veure, jo crec que l'explicació és justificada. O sigui, l'aigua, en aquest moment, la gestió del servei de l'aigua potable necessita una solució urgent, perquè ja fa molts anys que ve arrastrant-se la situació que s'hi troba en aquests moments. En aquests moments, la viabilitat d'estudiar la gestió municipal de l'aigua pense que no és possible perquè aquest Ajuntament estructuralment no està preparat per a fer-ho ja. No crec, o creguem des de Compromís, que no podem estar retardant aquesta solució molt més. I a banda d'això, pense també, som un govern de coalició i hem cedit tant nosaltres com ha cedit el Partit Socialista. O sigui que aquest és un govern, un ple de condicions consensuat, on ningú dels dos ens eixim amb allò que nosaltres voldríem fer. Tant de bo Compromís tinguera la suficient majoria com per en aquests moments estiguérem votant o traient el tema de la gestió municipal de l'aigua potable. Crec que és una explicació suficientment coherent. Jo sols respecte a les paraules que acaba de dir Àlex, que torna a repetir i a reiterar que el llevant de la matització del pou de l'Àvia i d'això és el mateix projecte que el Partit Popular va posar i el Partit Socialista i el Bloc va votar en contra. Jo tinc que fer una matització. Jo crec que el projecte era un ple de condicions de fa 3 anys, si no recorde mal. Sí. És que... El de 3 anys va ser quan el van portar al plenari per intentar donar solució al problema. Però el projecte que us va presentar a vosaltres perquè fos per 15 anys i per 20 anys és el mateix projecte i el teniu així. I si voleu, està remarcat en groguet les diferències que n'hi ha escrites en fruito. L'única diferència que n'hi ha és que el cànon de concessió de metres cúbics facturat vosaltres valoreu 45 punts i vosaltres valorem 50. Les millores d'inversió vosaltres valoreu 20 punts i vosaltres valorem 15. Sent una inversió necessària la construcció del depòsit de l'Àvia. En la clàusula 8, el secretari serà un funcionari municipal, la designació del qual es realitzarà per l'alcaldia presidència. Únicament remarqueu amb vot, amb veu però sense vot. En el sobre B afegiu en l'apartat 3 sistema d'atenció al client, atenció al públic. I afegiu, que ja s'afegia en l'altre apartat, a través d'una oficina o despatx en el terme municipal de Barroat amb un horari a convenir, que això està redactat en l'altre d'esfà. Després la clàusula de termini de 15 anys més 5, conforme heu dit. Després de l'equilibri econòmic, conforme ha dit Àlex el tema del preu, afegiu després en la clàusula 37 l'Ajuntament i entre parèntesis poseu plenari. En l'apartat 39, en la clàusula 10, el concessionari està obligat a presentar-ho en pla de 6 mesos a partir de la concessió. El concessionari està obligat a presentar el pla de 6 mesos, tot el més exactament igual. La mesa de seguiment, conforme ha dit Joan, que vol canviar, que jo ho tenia així apuntat també per anomenar-ho, però no volia dir-ho, però dic no toca dir-ho perquè pensava que ho ha fet a posteriori, perquè estava fet d'antes, no hi ha res més. El mateix projecte. Alicia. A veure, Jaume, jo, si no recorde mal, després de 2 anys de govern vostre, no sé, després de dir-te en reiterades ocasions, que crec que estaràs, que no ho negaràs, que tenien que treure el tema de l'aigua, de la concessió de l'aigua, que t'ho vaig dir moltíssimes vegades, crec que ens van reunir, crec que tant el Partit Socialista com nosaltres el vam presentar conjuntament una sèrie de modificacions del ple que crec que van ser acceptades. Totes. Estic dient el que jo recordo com va fer. Van tindre aquesta reunió, es van acceptar i de sobte al plenari següent portes el plet però en 3 anys, sense haver-ho comentat. I jo crec que així
en este mateix lloc que estic sentat, vaig dir, no entenc per què el portes només per a 3 anys si no ho hem parlat mai d'això. Crec que ell vaig dir, el nostre vot és en contra perquè això no ho hem comentat mai i de sobte, sense una reunió prèvia ni res, tu mos presentes el ple de condicions en 3 anys i a partir d'ella no sap res més, Jaume. Tu recordaràs que el portaveu del Partit Socialista va dir que no passava vindre cap de reunió més. Això és un bloqueig totalment ja al ple de condicions. Si jo dic que ja no va tenir ninguna reunió més, fins així hem plegat. El primer rechazo al ple de condicions va ser que l'empresa que el portava, que és la mateixa empresa que està portant entrada, el va redactar en castellà perquè els homes són murcianos, no hi ha criticar els murcianos. I el va rechaçar totalment perquè estava escrit en castellà. Diu, si no ho fem en valencià no volen saber res. I van dir, presenten les anomalies i a l'hora de redactar-ho ja es farà així. Però anant ja al final, quan tu veus que ja estàs bloquejat, dius, anem al plenari i en el plenari que redacten i vas votar en contra. I des de 3 anys era perquè el bloc, el compromís, que no volia el cànon conforme el volia per la necessitat que teníem en aquest dia, es va proposar de 3 anys, que era el cànon que faltava per la legislatura, que és el que el compromís en principi és el que estava dispost a fer, anticipar el cànon únicament a la legislatura. Jo que el vaig dir, que degut a les qüestions econòmiques, que el nostre partit el donava el vot per a que els anys que tu tenies de legislatura t'avançares el cànon per a resoldre els problemes econòmics, però no que el tragués a 3 anys. Jo crec que això no ho hem parlat mai, Jaume. Crec jo crec que no ho hem parlat mai. Jo sí que el vaig dir, que el cànon que sí que se'l podíeu avançar els anys que vosaltres tingueu la legislatura per a resoldre la situació econòmica, que per part nostra no hi havia cap problema. Si l'altre partit vos va dir que no volien anar més a cap reunió, jo crec que en cap moment expressar que no volien anar a cap reunió. No, va dir, jo no m'he anomenat el compromís. No, jo ho dic perquè eren 5 i 7. Sí, però... Eren 5 i 7, però si de sobte quedem unes coses, acaben les reunions i venim 3 anys que això no ho havíem parlat mai. La veritat, i jo vaig expressar en aquest moment el per què. No, el per què era allò que vam comentar, vull dir, si així arriba un moment de bloqueig, alguna cosa n'hi ha que fer, o tirem endavant o ho abandonem. Era tirar endavant, els 3 anys que faltaven eren 2 anys més a la legislatura. No, quedaven 2 anys. Sí, quedaven 2 anys i van dir que era un any més per a el que entrara tinguera un any de poder fer el que l'equip de govern entrarà nou pogués desenvolupar el que volguera, vull dir, aquest any perquè no es quedava paralitzat, sinó que continuara un any més. Però bé. Bé, expressades les opinions de tothom, passem a la votació. Vots a favor, 6 vots a favor, vots en contra, 5 vots en contra. Punt 5è, aprovació i certificació número 8 de l'obra de construcció Casa de la Música del terme municipal de Bellreguard. Vista la certificació número 8 de la construcció de la Casa de la Música del terme municipal de Bellreguard, redactada per l'arquitecte director de l'obra i per un importe de 80.289,32. Atès que l'obra s'està executant per part de la construcció és just, es proposa donar aprovació de la certificació número 8 de la construcció de la Casa de la Música per import de 80.289,32 i que es doni trasllat d'aquest acord a la Conselleria d'Educació, Cultura i Esports i a la intervenció. Una intervenció. Vots a favor, 6 vots a favor, vots en contra, 5 vots en contra. Punt 6è, aprovació del projecte complementari d'obra de construcció Casa de la Música de Bellreguard. Vist l'expediente de construcció de la Casa de la Música i atenent a l'execució de l'obra, s'ha presentat per part del tècnic el projecte complementari que ascendeix a la quantitat de 82.873,30 IVA inclòs i se proposa al ple l'aprovació del projecte complementari per el mencionat import i notificar-lo tant a l'empresa adjudicatària com a la Generalitat. Alguna intervenció? Sí. Jaume. Des del grup municipal del Partit Popular volem dir que en aquesta ampliació del projecte complementari es demostra que el projecte que hi havia presentat el Partit Popular o que volia presentar el Partit Popular no hi havia ningú complementari ni hi havia ninguna modificació a l'obra inicial, sinó el que es volia era ni la baixa del % i que tot eren millores.
crec que això es pot refrendar en l'arquitecte, que nosaltres havíem parlat, que és el mateix arquitecte que té la casa ara, i a més en el projecte que ens ha enviat, a part que ens va enviar el dilluns, si el dilluns serà molt tard, en les partides de 2.000 euros no hi ha importància, o de 3 o de 4 euros, però en les partides grosses no hi ha ninguna explicació del que va fer-se, si un informe per l'empresa tal, si un informe de l'empresa tal, si un informe, i no sabem el que van a fer. Una intervenció? Sí. Jaume. Anem a veure. Jo crec que més que un projecte complementari, és un projecte que respon a la part que el concessionari presenta dins de les millores els dos auditoris. Els dos auditoris estan dins del preu d'adjudicació de l'obra, que puja a 882.732,99 euros, i l'empresa que s'ho queda fa una baixa del 10%, que era la màxima que podíem fer, al voltant de 82.873,29, que és l'objecte d'aquest projecte complementari, però que es centra preferentment en l'auditori, en les dues sales, donat que la proposta de l'adjudicatari no és ni més ni menys que el cobriment i tancar els dos auditoris. Com realment aquesta obra necessita un projecte perquè toca infraestructura, n'hi ha que fer fonaments, aquest 10% l'hem aprofitat per a realment donar resposta a altres aspectes dins d'aquest projecte complementari i que puja a la quantitat de 82.873, que és relatiu al 10% de la baixa que fa. Una intervenció més. Jaume. Nosaltres ens retirem el mateix, vol dir, està clar que la baixa que es fa és per no perdre els 82.000 euros que té que pagar la Generalitat, això està més clar que l'àvia. Vull dir, però des del Partit Popular tornem a dir, conforme van dir en el seu dia, que no tenia que haver-se produït cap de baixa, sinó que havia sigut anar tot a millores. I si l'empresa que s'ho va quedar va donar millores de 200.000 euros, a lo millor no, seguríssim, perquè si no de sol se pot dir a l'arquitecte, que jo li vaig dir en el seu dia que el que s'ho quedaria anava a donar més de 300.000 euros de millores, ell dia que era impossible. Al final, per sort o per desgràcia, no sé si l'equip de govern tenia raó en el que li dia a l'arquitecte, que dia que més de 150.000 euros no donava ningú de millores. En la primera ja es van donar més de millores. Si el constructor sap que després té que donar 80.000 euros, a lo millor de 6 millores, ara s'ha beneficiat un poquet de aquestes coses que té que fer segons l'empresa que ha programat l'aire condicionat, la calefacció, les alarmes, potser sense voler o volent, i no critica ningú, ha incrementat un poquet els preus per a poder treure un poquet més de benefici. Únicament dic això. I dic que és una cosa litígima per la part de l'empresa. Anem a veure, Jaume. Si l'empresa concessionària no ha fet la proposta de la millora dels dos auditoris, aquest 10% molt bé l'haguem pogut aprofitar en altres qüestions internes del projecte que es va eixir a concurs. Haver sigut, per exemple, una millor il·luminació, un millor tancament, insonorització, millorar també la part elèctrica, l'haverem invertit dins de la L, per dir-ho d'alguna manera, la que configura la fase de la construcció de la Casa de la Música. Al fer-se els dos auditoris, nosaltres hem volgut millorar l'auditori perquè ja n'hi ha propostes de millora que afecten a l'estructura inicial, per dir-ho d'alguna manera, com és, ja ho diré, el mobiliari, que n'hi ha en cada classe, i també hi ha algunes altres millores que ara no recordo amb precisió, però que nosaltres, aquests 82.000 que havíem pogut destinar-les a l'edifici inicial, objecte de la contracta, hem volgut destinar a l'auditori perquè la proposta del concessionari només fa una proposta de cobriment dels dos auditoris. Jo crec que està tot dins del propi edifici de la música. Jo crec que no hi ha que objetar res perquè s'ha destinat tot ahí dins directament. No sé si no m'explique bé. Ningú està dient que els seus diners no estan invertits allí ni s'han invertit en les millores que va proposar la música. Torno a repetir, des del grup municipal del Partit Popular es volia que el projecte s'executara en la seva totalitat, sense rebaixes, tot a millores.
Les millores que va posar aquesta constructora va ser les 2 aules, més unes cadires i unes taules per certs despatx, unes taules per als alumnes i unes taules pel director, que ens pareix bé, i ara ahir faltaven 80.000 euros per aquest 10% de rebaixa. Aquest 10% de rebaixa, torno a dir, des del grup municipal no volia que anara en ninguna rebaixa, sinó que anara tot en millores. Inicialment ja, des d'entrar en millores, i les millores, l'equip de govern, que sou vosaltres, ara diríeu d'aquestes millores quines són les millores que vosaltres agarraríeu. Si fer 2 aules més, o potser acabar i reomplir l'edifici que té en tot el que faci falta, vull dir, més il·luminació, l'equip de govern dictaminaria dins de les millores el que volia fer. Vull dir, ningú està dient que no van a gastar-se els diners ahir, ni dins de l'aula que està fent de millora, ni s'ha de fer. Vull dir, primera, torno a dir, lo gros, que és en climatització, electricitat i alarma, l'únic que ens ha informat a nosaltres és que posa segons un informe de l'empresa fulanita. Vull dir, no n'hi ha, si va a aire condicionat, si van a fer obres d'això, no n'hi ha cap valoració. Únicament que costa tant i tant. No posa informe, únicament informe de l'empresa constructora. Sí que en la part de movimientos de tierra, perquè està tot escrit en castellà, movimientos de tierra 2,14, tal, hi ha una sèrie de números que bé, que no anem a discutir així què és el que posa, vull dir, movimiento de tierra, pues 0 perquè estava en la valoració anterior, la cimentació 0 perquè estava en la valoració anterior. Torno a repetir, el Partit Popular el que demanava en el seu dia no és que això, que este punt arribara avui així, sinó que en el pacte inicial es pactara tot. Vull dir, els 900.000 euros més totes les millores pactades ahir, perquè estem convençuts, i així torno a repetir que li se va dir a l'arquitecte, i per sort, ens dona la raó, que l'arquitecte va dir que en millores no hi hauria ninguna empresa que donava més de 150.000 euros, i en les primeres millores ja hi ha hagut empreses que van donar més de 150.000 euros, més estos 80.000 euros. Si l'empresa sap que té que facturar 900.000, va dir, puc donar fins així, però quan tinc que facturar 80.000, 800.000, però ara després vindrà una altra de 80.000, doncs en el 80.000 jo, com a empresa, que jo crec que és legítim i normal, l'empresa haurà acumulat un poc més, no dic que siguin uns malbitxos, però acumulat un poc més per treure un poc més de benefici que és legítim per part de l'empresa, i no diguem res més. Jo no vull entrar en els beneficis de l'empresa, no el que tu estàs dient, és una qüestió que jo desconec i per tant no vull opinar. La Casa de la Música tenia 2 fases. Una primera fase, una part administrativa i una part de la planta baixa i el primer pis d'aules. I la segona fase es quedaria completada en un futur d'un segon pis, completar les aules i els 2 auditoris. Nosaltres l'únic que hem fet és, per a millorar la primera fase, vam posar com a condició dins del plec de condicions que feren l'auditori. O sigui, nosaltres el que hem fet és avançar part de l'obra de lo que és la segona fase. Per tant, aquest 10%, si el destinem ahir, està molt ben destinat, perquè completa el que l'empresa entén. Bé, en definitiva... En definitiva, per part del Partit Popular, perquè quede clar, li pot vostè comentar a l'arquitecto el que li vaig dir-li jo, perquè estic fent-ho públic. Jo li vaig dir a l'arquitecto que en aquesta obra farien la fase 1, la 2 i la 3, en totes les millores. Això li vaig dir jo a l'arquitecto, i ell em va dir a mi que més de 150.000 euros no me'ls donaria. I això està ahí. Vol dir que no remova que s'ha fet en aquestes millores una segona fase. Vol dir, des del grup popular estaven convençuts que en les millores anem a fer la primera, la segona i la tercera fase. Al final crec que estem les postures prou clares, que vosaltres no volíeu el projecte en aquest 10% de la baixa, al final així tenen el 10% de la baixa, però jo crec que tots en el mateix objectiu final de la construcció dels 2 auditoris. No, nosaltres volíem els 2 i acabar. Correcte. Fue un error en fer una baixa en 10% que no tenia que haver-la feta. Feu un error en un 10% a la baixa que no ho teníeu que haver fet, no es tenia que haver fet, i després justifiqueu aquests 82 perquè no us espereu de la butxaca. I no n'hi ha altra volta fulla, perquè li voltes serà el mateix, senyor Joan. És que no és veritat del 10%, és com a màxim. Hauríem pogut baixar del 10%. Hasta sí no arriba. No senyor, jo hauria pogut com a empresa no rebaixar el 10%. Era optatiu, com a màxim el 10%. Per tant no era obligatori. Crec que ja està tot clar. Passem a la votació. Vots a favor, 6 vots a favor, vots en contra, 5 vots en contra.
Punt setè, adjudicació del contracte d'obra complementari de la construcció de la Casa de la Música de Bellreguard. Perdón, alcalde. He visto el expediente que se está tramitando y la cantidad que hemos dicho de 82.873,30 y atendiendo a la normativa aplicable es proposa al ple adjudicar el contracte d'obra a la construcció de la Casa de Música a la Mercantil Construcción Just S.A. por el importe mencionado. Notificar al interesado y formalizar el correspondiente contracte. Alguna intervenció? Vots a favor? 6 vots a favor. Vots en contra? 5 vots en contra. Punt 8è. Acordar l'aprovació definitiva de l'informe ambiental de l'instrument d'avaluació ambiental estratègica del sòl urbà industrial Clave Dénia. Considerant els antecedents administratius de l'expedient tramitat a instància de la Mercantil Clave Dénia S.A. que es va presentar l'expedient administratiu amb data 11 de febrer del 2017, consistent en la reforma interior del sòl urbà industrial, el que és l'antigua Carpema, presentant-se com a documentació adjunta el document d'avaluació ambiental estratègica. S'ha de seguir la normativa aplicable, en concret l'article 50 i següents de la LOTUB del 2014, i es va tramitar com un procediment simplificat, exposant-se al públic per un termini de 20 dies mitjançant edicte del Diari Oficial de la Generalitat Valenciana de data 5 d'agost de 2017 i per mitjà de publicació en el Diari del Llevant Mercantil Valenciano. Durant el mencionat termini es va realitzar les següents consultes sense que s'hagi presentat cap objecció respecte d'això a la Direcció General d'Avaluació Ambiental i Territorial del Consell d'Infraestructures, Territori i Medi Ambient, a l'EPSA, al Ministeri de Foment, a la Confederació Geogràfica del Xúquer i a GEBASA. Atenent a la normativa aplicable, es proposa al ple l'adopció del següent acord. Primera, acordar l'aprovació de l'informe ambiental i territorial estratègic favorable en el procediment simplificat d'avaluació ambiental i territorial estratègica del Pla de Reforma Interior Modificatiu del sector Clave Dénia del municipi de Bellreguard, d'acord amb els criteris de l'annex 8 de la LOTUB, per no tindre efectes significatius sobre el medi ambient corresponent continuar la tramitació del Pla de Reforma Interior al mateix sector. Segon, conforme a l'article 51.7 de la LOTUB, l'informe ambiental i territorial estratègic perdrà la seva vigència i cessarà en la producció dels efectes que li són propis si, una vegada publicat en el Diari Oficial de la Comunitat Valenciana, no s'haguera procedit a l'aprovació del Pla de Reforma Interior en el termini màxim de 4 anys des de la seva publicació. En aquest cas, el promotor haurà d'iniciar novament el procediment d'avaluació ambiental i territorial estratègica i, tercer, publicar el present acord en el Diari Oficial de la Generalitat Valenciana i notificar-lo a l'interessat als efectes legals oportuns. Alguna intervenció? Vots a favor? 6 vots a favor. Vots en contra? Abstencions? 5 abstencions. Punt 9. Acceptar la delegació per a contractar l'obra inclosa en el Pla de Camins Vial 2016-2017. Dona compte de les noves directrius per a la gestió del Pla de Camins i Vials del 2016-2017 i més en concret de la directriu 9.3 en la que es conté la delegació en els municipis de la província de la contractació de les obres amb l'obligació per als ajuntaments que es faci constar expressament l'acceptació d'aquesta delegació per acord plenari municipal. Estudiades les diferents alternatives sobre l'execució de l'obra, remodelació del pàrquing centre de salut i reasfaltar dels carrers Cervans, carrer València, ex-Eomo, incluïda en el projecte, es proposa al ple l'adopció del següent acord. Acceptar la delegació en aquest municipi per a contractar l'obra remodelació del pàrquing centre de salut i reasfaltar del carrer Cervantes, carrer València i ex-Eomo, del Plan de Camins i Vials 2017-2017 i continguda en la directriu 9.3 de les aprovades per el ple de la Corporació Provincial en data 27 d'abril del 2016. Segon, comprometre a l'exacte compliment de les directrius que es mencionen en el procés d'execució de les obres esmentades i tercer, donar trasllat del present acord a la Diputació de València. Alguna intervenció? Vots a favor? 6 vots a favor. Vots en contra? Abstencions? 5 abstencions. Punt 10è. Acceptar la delegació per a contractar l'obra inclosa en el Pla Provincial d'Obres i Serveis 2016. Donar compte de les nous directrius per a la gestió del Pla d'Obres i Serveis PEPOS del 2016 i més en concret la directriu 8 en la que es conté la delegació en els municipis de la província de la contractació de les obres amb l'obligació que per als ajuntaments es faci constar expressament l'acceptació d'aquesta delegació per acord plenari municipal. Estudiar les diferents alternatives sobre l'execució de l'obra, renovació de la plaça de la Ribera de la platja de Bellreguard, atenent la normativa aplicable, es proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, acceptar la delegació en aquest municipi per a contractar l'obra renovació de la plaça de la Ribera
Ribera de la platja Berreguard, PPOS 2016, i continguda a la directiva 8 de les aprovades pel ple de la Corporació Municipal en data 27 d'abril. Segon, comprometre l'exacte compliment de les directrius que es mencionen en el procés d'execució de les obres. I tercer, donar trasllat del present acord a la Diputació de València. Alguna intervenció? Vots a favor? 6 vots a favor, vots en contra, abstencions, 5 abstencions. Punt 11. Proposta d'aprovació del reglament del Consell de Xiquetes i Xiquets de Bellreguard. Vista la proposta realitzada per a la redacció del reglament del Consell de Xiquetes i Xiquets de Bellreguard, vist l'article 151 del reglament de participació ciutadana de Bellreguard, i per tot això, i atenent a la normativa aplicable, en concret en l'article 49 de la Llei de Bases de Règim Local, es proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, aprovar provisionalment el reglament del Consell de Xiquetes i Xiquets de Bellreguard amb el text que teniu ahí. Segon, sometre a informació pública aquest acord per un període de 30 dies per mitjà d'edicte que ha de publicar-se en el tauler d'anuncis i en el butlletí oficial de la província de València perquè les persones interessades puguen examinar l'expedient i presentar reclamacions, fent-se constar que en el cas de que no se presente cap acord provisional passarà automàticament a definitiu. I tercer, publicar, arribat el moment, l'acord definitiu i el text íntegre de la modificació en el butlletí oficial de la província. Alguna intervenció? Àlex? Gràcies, senyor alcalde. Avui portem a l'aprovació d'aquest plenari diguem-ne com una forma simbòlica del desplegament que estem duent a terme per a la implantació del reglament de participació ciutadana, el primer mecanisme que preveu sobre participació. I per què simbòlic? Perquè aquest Consell formarà en valors i en drets i fer veure als xiquets la responsabilitat de la seva participació en la vida social del municipi. Hem volgut que siga aquest Consell de Xiquetes i Xiquets el primer que es desenvolupe per aquestes raons, bàsicament perquè, com sabran, això és la implantació de la participació ciutadana al nostre poble, és, com he dit diverses vegades, un camí de fons, no és una qüestió a mitjà ni a curt termini. I també voldria agrair la predisposició de les diferents forces polítiques representades en aquest Ajuntament i també de la direcció i el personal del Centre d'Ensenyament Infantil i Primària del nostre poble per la seva predisposició, la seva voluntat perquè aquest Consell es desenvolupi de la millor manera possible i que a partir de l'aprovació d'aquest reglament posarem en marxa. Gràcies. Gràcies, Àlex. Alguna intervenció? Jaume. El Consell de les Xiquetes i Xiquets del nostre poble que avui portem per a la seva aprovació en aquest plenari és un espai de participació on poden exercir els seus drets civils com a ciutadans en els temes que estan relacionats directament amb ells. Els xiquets i les xiquetes que formen part tenen uns punts de vista, necessitats i interessos propis. Les funcions del Consell són conèixer, observar, valorar, opinar, denunciar, reivindicar, proposar, dissenyar, en tots aquells temes relacionats amb el nostre poble i amb ells mateix. La practicitat d'aquest Consell va necessitar la col·laboració del Centre d'Infantil i Primària, de les famílies i de diferents col·lectius i associacions del poble amb la finalitat de millorar l'aprenentatge dels mecanismes de representació i participació democràtica. Amb aquest reglament i posterior elaboració del projecte de participació es fonamenta la participació social de la infància al nostre municipi, donada l'articulació de 3 dimensions bàsiques. La participació com a un eix de la formació en valors, la participació com un dret dels infants, el poble, el nostre poble Bellreguard, com a context de participació de les xiquetes i els xiquets, és a dir, formació, dret i context.
Nosaltres, els que tenim una responsabilitat i representativitat política i social, no podem oblidar el decàleg dels drets dels infants, que tenen dret a la identitat, dret a l'atenció especial, dret al joc, dret a la comprensió i a l'afecte, dret a la protecció, dret a la salut, dret a la igualtat, dret a l'educació, dret a la participació i dret a la pau i el benestar. En definitiva, els xiquets i les xiquetes deuen sentir-se volguts, estimats i valorats. Per tot això, avui nosaltres devem de congratular-nos tots el plenari d'aprovar aquest reglament que, a més de formar-los en valors de participació, va suposar un aprenentatge significatiu de vida present i futura. Gràcies, Jaume. Alguna intervenció? Vots a favor? Unanimitat dels presents i crec que es devem tots, com ha dit Jaume, congratular. Bé, hi ha una proposta d'adhesió d'un punt 12, que parla d'adhesió al Pacte Valencià per la Mobilitat Segura i Sostenible. Suposo que caldrà votar primer la urgència del punt i després debatir-lo. Per tant, passem a la votació de la urgència. Vots a favor? Unanimitat. Per tant, punt 12. Adhesió al Pacte Valencià per la Mobilitat Segura i Sostenible. El model de mobilitat urbana actual no assegura a la ciutadania un entorn que garantisca el seu dret a l'accessibilitat en unes condicions de mobilitat adequades, segures i amb el mínim impacte ambiental possible. Per a canviar-lo, a més, es necessitarà el concurs de totes les administracions, especialment la implicació activa de l'administració autonòmica i local. La mobilitat urbana segura i sostenible és un dret dels ciutadans a triar formes de desplaçar-se, respectuoses amb la seva salut i la seva seguretat, adaptades als límits físics i ambientals de la ciutat, que fomenten l'ús dels models de transport més eficients, que garantisquen l'accessibilitat en tots els temps i en costos raonables i que permeten el creixement econòmic i el benestar de la població a llarg termini. Entre el 16 i el 22 de setembre se celebra la Setmana Europea de Mobilitat, circumstància que la Generalitat i la Federació Valenciana de Municipis i Províncies aprofiten per a proposar una acció conjunta de renovació del nostre compromís per a mobilitat sostenible, el Pacte Valencià per a Mobilitat Segura i Sostenible. Per tot això, es proposa al Pleno l'adopció del Pacte Valencià per a Mobilitat Sostenible. Alguna intervenció? Passem doncs a la votació. Vots a favor? Unanimitat dels presents. Part B, control i fiscalització. Punt 12, dació de compte de les resolucions d'alcaldia. Punt 13, propostes, qüestions i contestació a preguntes. Alguna intervenció? Llorenç. Bé, en el plenari passat van denunciar la mala actuació de la neteja a la unitat est el carrer Barranc, carrer Estatut. Li diuen que prenguera nota i que li donarà solució. Donar solució a aquesta mala actuació que van fer. I que li diem que en comptes d'emportar-se els residus contaminats a un abocador autoritzat, el que han fet és espartir-lo per el solar i tapar els carrers que ja estiguin ja programats. Però vostès, en comptes d'actuar i de donar-li solució, el que han fet és actuar de passotisme i passar del tema i deixar allí la brutícia d'aixòs residus contaminats. Senyor alcalde, jo li demano que siga cuidadós i respectuós en el mig ambient, que netege la brutícia que han deixat en la unitat est i que no tinguem que tornar-ho a denunciar pel passotisme de vostès i la mala actuació que s'ha fet. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Llorenç. Alguna intervenció? Eva. Jo volia preguntar si per a la Bolsa de Treball d'Operaris de Serveis Públics i Neteja, si finalment s'han fet les entrevistes a les persones que s'havien presentat i si n'hi ha algun registre d'això. En la convocatòria hi ha la possibilitat, si era convenient, que el Tribunal Qualificador dels Expedients creguera que alguna entrevista fera falta, es faria, però ho feia com una opció optativa en cas de que hi haguera dubte d'alguna informació de cada expedient, de cada sol·licitant. Si s'han fet entrevistes, com això és competència exclusiva del tribunal, nosaltres no ho sabem.
Però això no està en cap expedient ni es pot consultar de ninguna forma. Torna a repetir que és competència del tribunal. Sí, torna a preguntar, encara que siga competència del tribunal. N'hi ha algun expedient o n'hi ha algo que es puga consultar? Pregunte. Bueno, pues jo li demano al senyor secretari, que és membre del tribunal, que conteste. Sí, sí, por supuesto. No s'ha fet ninguna entrevista. No se ha hecho ninguna entrevista. Vale. Jo és que no recorde que era opcional, recorde que... Però bueno, Sí, ponia que... perfecte. Si tu ho dius, jo segur que sí. Després també volia remarcar que, com tots els anys, com tots els estius, a mi per supost que no ens sorprèn, ja ho ha dit diverses vegades, n'hi ha prou entrades de denúncies de panderoles, que és algo que patim tots els anys, però torno a remarcar-lo perquè així es va dir. Jo vaig preguntar quins eren els criteris per a triar l'empresa concessionària. No me se va saber contestar en aquest moment. L'únic que me se va contestar és que anava a fer una actuació fantàstica de prevenció i que no caldria fer després actuacions durant l'estiu com a 3 anys. Conforme ja vaig denunciar en un altre plenari, torno a dir-lo, i ho vaig dir aquest dia, les actuacions per desgràcia es tornen a fer i això no fa l'empresa millor ni pitjor. Això no és un criteri per a triar una empresa o una altra, sinó que per desgràcia, encara que facin una actuació molt gran, tenen que tornar a actuar durant l'estiu i a vegades durant l'any. I ja per últim volia dir també que fa 2 setmanes es va fer una reunió de portaveus i es van tractar diversos temes i el nostre portaveu entre aquests temes va parlar, crec que va parlar el senyor alcalde, en Joan, i va demanar que nosaltres volíem fer una reunió per a veure si n'hi havia alguna forma de consensuar els actes per al dia 9 d'octubre i de fer-lo d'una forma en la que tots els berreguardis ens sentiren representats. Fa 2 setmanes d'això. El senyor alcalde va quedar que parlaria amb la persona que ho portava i que ens diria alguna cosa. Entonces, bueno, no sé si no s'ha pogut parlar o no n'hi ha voluntat, però farem un registre d'entrada demanant-lo i la nostra voluntat és que es faci la reunió. Si al final no es fa, serà una demostració de que no n'hi ha aquesta voluntat de fer les coses per a tots. I acabe ja. També crec que el nostre portaveu va demanar, això sí que crec que és un descuit, quan es podia apuntar la gent a lo del tio de la porra, que també tenies que consultar-ho, i clar, la nostra sorpresa és que com no mos ho vas dir, no vam poder-lo dir a la gent que mos havia preguntat. Suposo que ho hauran vist en la web o ho hauran... però que estàvem esperant també que mos hagués dit alguna cosa. Demane disculpes per no haver-ho dit, perquè quan jo m'ho va dir vam accelerar l'hora de la publicació en la web i demanar-li disculpes abans que no li va dir per el retras de l'enviament del projecte de la Casa de la Música. Com cal cuidar les formes, crec que haver hagut de ser en temps i forma que era quan es va enviar la resta del plenari, per això li demane disculpes al Partit Popular. Alguna qüestió més? Llorenç? Sí, senyor alcalde. Li demana el mateix que vostès estan exigint als propietaris, que netegen les seves propietats. Apliquis el cuento i pegues una volteta per a l'OES 2 i pel Parc dels Llauradors i veurà que està de pena l'estat en què es troba. Actua ràpid i sí que li demana que, per favor, no es deixi travegar residus allí en el que és les parcel·les de l'Ajuntament. Gràcies. Com bé dius, l'administració és el primer que ha de donar exemple i en complir les obligacions i agraïsc la seva intervenció. Alguna intervenció més? Marola? Sí, voldria demanar si ens podria facilitar el complementari de la pista de bàsquet, perquè n'hi ha un registre d'entrada, el 4372, que s'ha presentat un complementari de la pista de bàsquet, si ens podria facilitar. Després nota. Sí, perdona, Marola. Després van rebre ahir per al matí, després de 2 mesos des que el van demanar, l'informe de les actuacions que s'havien fet en quant a la reparcel·lació de la platja. La nostra sorpresa és que en l'informe que ens heu enviat, no sé si ha sigut per error o què ha passat, però les actuacions que n'hi ha reflexades allí són les que nosaltres vam fer. Fa més d'un any, crec que esteu vosaltres de govern, no sé si és un error, no sé si és que realment no s'ha fet res,
I si és així, voldria saber el per què no s'ha fet i quina raó hi ha per a tardar més d'un any en decidir si es denuncia als responsables de que el poble hagi tingut que pagar i perdre més de 500.000 euros i no entenem el per què a fetge d'avui no s'ha fet res. Des d'aquesta alcaldia sempre s'ha demanat a la Secretaria d'Intervenció, des de l'alcaldia, des de l'equip del govern, que s'acceleraren les accions per a poder resoldre el problema que tu dius, y ahora le cedí la palabra al señor secretario para que te explique la tema pregunta. Sí, vamos a ver, se trata de un procedimiento que está judicializado, como te pongo en el informe. Entonces, antes de reclamar qué cuantía, no se sabe la cuantía definitiva hasta que el juez dicte la cuantía definitiva. En cuanto a los avales, también te pongo en el informe que hay que emprender acciones judiciales contra los bancos, porque se le han hecho 2 requerimientos a los bancos, que es el Santander y Sabadell. Se les ha hecho requerimientos y no pagan, entonces ya es un tema también de ejercer a los abogados, decirles que contra los bancos para ese aval. Y en cuanto a la cuantía a reclamar, de las 3 empresas estamos intentando investigar los bienes de la tercera empresa que te pongo ahí, que no voy a decir el nombre, que ya sabemos todos cuál es, y también esperar el procedimiento judicial para determinar cuál es la cuantía definitiva para ir y adoptar esas acciones. ¿Alguna intervenció? Llorenç? Sí. Primer que res, senyor alcalde, senyor Jaume Borràs, dir-los que després de vora un any els parcs i jardins segueixen estant en un mal estat. La forma distinta que es van dir que ho volien portar pareix que no ha donat efecte o que vostès no són competents per portar-ho al càrrec. Només en què s'alçaren el culet de la caïra i es pasjaren, es peguen una volteta per el poble, veurien que el que dic està justificat. L'empresa que ho porta i que no posem en dubte la seva professionalitat, ben segur que estaran fent el manteniment segons la fulla de ruta que vostès van dir que elaborarien. Perquè vostès alardejaven dient que farien una programació i un seguiment dels treballs. A la vista està conforme estan els parcs. Sols remarcar que les seues incompetències als berreguardins es costarà més de 70.000 euros, més del doble. I la quantitat que es costarà no es reflexa en la qualitat del treball. Gràcies. Jo crec que aquest és un tema que vostè té molt gust de tratar-lo. M'hauria agradat que el mateix criteri que està aplicant aquest regidor d'urbanisme encarregat dels jardins l'haguera tingut vostè en la legislatura passada en l'empresa que li portava a vostè els parcs i jardins. Gràcies. Llorenç. A veure, jo a vostè no estic dient-li i tu mas. Vostè pareix que estigui fent oposició a l'oposició. Vostè el que té que fer, si li pareix bé, el que ha de fer és procurar que els parcs i jardins que vostè avui està governant que estiguin en bon estat. Jo, quan governava, es portava tot el millor que podia i sabia. I d'un altre viatge ja li portaré fotografies de com se va deixar l'altra empresa i com la va agarrar aquesta empresa. Jo li ho ensenyaré. Però vostè dediques a governar i a netejar. I nosaltres tenim l'obligació de fiscalitzar tot el que vostè està fent malament. I si no, pegués la volteta que no estigui dient-li res que sigui fora lloc. Nosaltres també tenim fotografies i tenim informes mensuals de l'empresa que estan a la seva disposició, però m'agradaria que en les fotografies que vostè té que presentar, em presentara 10 fotografies de 10 palaments del parc Joan Pellicer, que per no tardar-les en el picudo, les van tindre que tallar nosaltres. Vostè ho vinga en cuentos i en bobais. Són bobais i vostè que les porta. Sí, són bobais. Les palmeres del picudo, tot el món sap que la solució n'hi ha. El picudo l'entra i se va. Per molt que l'estat s'enteren que no. Jo en tinc 3 i les estan en grans condicions. Jaume, perdó. I l'altre li torna a repetir. Està governant vostè. Jo quan governava feia tot el millor que sabia. Jo fiscalitze les seves actuacions. I no els dic a vostè i vostè més, sinó vostè està fent una mala acció, una mala actuació. I estic dient-li denunciant i tornant a denunciar tots els mesos. Més darrer mes, el que passa que vostè passa totalment del tema. Més darrer mes estic denunciant les males actuacions que estan fent els parcs i jardins. Com altres coses. Ja li traien les fotos, altres coses. I li ensenyaré les fotografies de quan li vam passar a vostè el pressupost. I veurà l'estat que estan en condicions. No l'estat com van agarrar aquestes persones, senyor Borràs. Només li demana això, li demana que pega voltetes i que apliqui aquest programa que vostè volia fer, aquest programa que ni l'haurà fet ni s'haurà posat a cap lloc. Gràcies.
Gràcies, Llorenç. Vaig a contestar. Mire, el que jo sé fer o no sé fer, ho sigo. Vostè ni té criteri ni té categoria per dir el que jo tinc que fer. Moltes gràcies. Ni vostè ni té categoria ni té res de res. Vostè el que té és una deficiència, que vas dir, una deficiència orgànica, que va dir la tia així davant de tots. Això és el que vostè té. Vale, gràcies, Llorenç. És clar que nosaltres hem de millorar la nostra gestió, això és lògic, i intentarem fer-la de la millor manera possible. I gràcies per les observacions. Alguna intervenció més? Jo. Eva. Jo només vull demanar... Ai, colló, perdó. Vull demanar al senyor alcalde que vostè, igual que tots, veu per on van aquestes conversacions i que no deixe, ja que van fer un reglament, ja que van dir que n'hi havia coses que no s'havien de permetre, que de veres no les permetisca, perquè ja va passar una vegada i li ho torno a dir, des d'aquell costat se senten coses que vostè va dir que no les permetiria mai. Entonces, faça-lo de veres, per favor. Li demane... No, Jaume, conteste jo, Jaume. Jaume, conteste jo. Gràcies, Eva, per l'observació. Alguna intervenció més? Llorenç? Senyora Dora Salabert, demanar-li que recolze les denúncies que més de remés estem fent i sempre políticament parlant de l'incompetents i passotes que estan demostrant-nos dia a dia i de la forma d'actuar del senyor alcalde i del senyor Jaume Borràs. Exigisca-los vostè, senyora Dora, que d'una vegada per totes que setmanalment s'actua en el manteniment de jardins interns i externs del cementeri. No es deixi vostè arrastrar per les incompetències i passotisme del senyor alcalde i del senyor regidor d'urbanisme. I quan tinga temps, pega-li una mirada al cementeri i, com solen dir, agarra-los de l'orella i porta-los amb vostè per a que vegin el desastre que hi ha. Només dir-li a vostè que faci el favor i que prenga aquesta decisió o aquesta actuació que jo li demane per a que el cementeri estigui en condicions. Està horrible, està de pena. Gràcies. Bé, és la seva opinió i nosaltres anem a respectar-la. Alguna intervenció més? Dora, tu vols dir alguna cosa? Alguna intervenció més? Paco? Gràcies, senyor alcalde. Hem observat que en la carretera nacional el semàfor està a l'altura del tanatori, el que està en àmbar, en precaució, no funciona. Més que res perquè prengueren nota a evitar possibles accidents. Moltes gràcies, Paco. Hem vist també, hem detectat que en el de l'Avinguda de la Mar també falla de vez en quan i estem esperant a l'empresa que ho mire. Alguna intervenció més? Sí, per favor, senyor alcalde. Llorenç? Bé, només comentar-li que avui m'ha costat al cementeri, avui per cert estaven actuant allí. L'actuació que han fet ha sigut tallar una palmera, han tallat 10 rames de la palmera i les palmeres, el que han tallat, en vez de, suposo jo, perquè així no ho posarà al contrat, que s'han de o triturar o emportar-se-les. Les han deixades en el contenidor de la basura, prenga nota per a dir a aquesta empresa que facin el favor, però almenys el que tallen, que se ho emporten. A part d'això, he vist també l'escala gran que tenen allí, el que és la part gran, aquí al cementeri, he vist que tenen el que és la barana de pujat a la part esquerra, està fuix altorial, està molt oxidat. És enviar algú més que res, perquè una persona major, si perd l'equilibri, però nosaltres el millor no, però una persona major podria perdre. En l'escala gran estàs dient, no, Llorenç? Sí, la que està allà dins. Sí, Llorenç. Senyora Alicia, en el plenari passat denunciarem el mal estat que hi havia en la gespa de la piscina i en l'obstrucció del tub d'aspiració, més en el gresite de la menuda. Solament per dir com si està solucionat o com s'ha quedat. Jo vaig parlar en el personal d'Aquasol perquè coincidències, crec que el dia següent del plenari van entrar a robar a la piscina, quan va haver una incidència vaig anar de bon matí i estava el xi d'Aquasol i ho vaig comentar i em va dir que ho tenien en compte per a solucionar-ho. I després la gespa s'ha intentat solucionar, el que passa que tindrà que ser este hivern posar-la perquè d'ara n'hi ha gent, la xafa, és més complicat. Que no s'ha pogut fer, no? Home, jo el vaig veure l'altre dia, no el vaig veure tan malament, la veritat que al principi de temporada sí que estava fatal, jo la vaig veure prou verda,
la vaig veure millor. Si he de ser sincera, visualment la vaig veure millor. Jo tampoc soc una experta en Intesa. És l'únic que tinc que dir. Jo, perfectament, estan correcte perquè, clar, serà difícil fer-la. Sol és he vist que van passar la gespa i el que són les voreres les han retallat després, dir-los que ho feien al revés. No, t'explique, no anaven a fer-ho perquè en principi anava a tancar la piscina el diumenge passat, però ho havien fet així per a deixar-la d'entrar. El que passa que com la gent va demanar que feia tanta calor el cap de setmana passat, al principi de setmana, que per favor si la podia mantenir oberta una setmana més, vaig mirar totes les possibilitats, però clar, ells l'havien passat en principi per a tancar la piscina el diumenge. Entonces la previsió era tancar-la, però això s'havia quedat així, no per res. Clar, al dir-los-ho sí que em va dir, mira, ara ho havien fet al revés, era per aquest sentit. Vale, moltes gràcies. Alguna intervenció més? Paco. Gràcies, senyor alcalde. Una altra cosa que hem observat és que al cementeri municipal, quan eixim del cementeri i ens incorporem al camí vell de Gandia, l'espill que n'hi ha per veure si ve algú de Gandia està ben situat, però n'hi ha un problema a la visibilitat dels cotxes que venen de Bellreguard. D'angle, a lo millor d'angle. Sí, ahir n'hi ha un problema sobretot quan aparquen en el cantó, i és que podem tindre també un accident, no sé si no se pot solucionar aquest problema, perquè ja li dic que ho hem provat diverses voltes i estem veient que costa incorporar-se al camí. La visibilitat dels cotxes que venen de Gandia és bona, el problema és els cotxes que van de Bellreguard a Gandia. Intentarem mirar una solució. Molt bé, gràcies. Alguna intervenció més? Llorenç? Hi ha unes sol·licituds demanant pagar un deute que tenen a l'Ajuntament, els veïns del poble, en feina de la que treballen. I pareix que encara no s'han contestat, o sí que s'han contestat, o han fet alguna cosa al respecte. Però és que en aquest aspecte els deutes que tenen ells no són compensables en faena. És que aquestes persones, segons l'entrada que posen, diuen que com realment s'hi ha de fer un contracte per a dos tècnics perquè pagaren el seu deute, per això aquestes persones han fet una entrada de registre dient que degut a aquestes persones que es va facilitar, tinc així entre aquestes, que si es ho donaven a ells també. I entonces m'ho han dit perquè diu, això pots preguntar? Dic, clar que m'ho preguntar-ho. Perfectament, tu saps, Llorenç, que no són els mateixos casos, no són els mateixos casos i per tant ells no poden pagar aquest deute en feina. Se li requerirà en el seu moment el pagament. Contesteu-li a aquestes persones perquè pareix ser que va parlar amb algun regidor i va dir que és raro que t'hagin contestat, ja t'havien contestat. Si no recorde mal és abans de principi d'estiu. D'abril. Vols els números, si vols. Sí, si me les dones. 12,46, 12,45 i 12,44. Bueno, perdona, 12. Sí, 12,44. 1244, no? Moltes gràcies. Alguna intervenció més? Marola? Jo una xicoteta reflexió a Cristina, perquè he llegit la teua entrevista. Dir-te que l'últim any que vaig estar jo de regidora es va fer una enquesta pel Dia de la Joventut i no és la primera vegada que es fa. I es va fer a través del Facebook de la llar juvenil. És simplement dir-te, perquè a vegades en les teves entrevistes fas unes reflexions que potser si t'informares o tingueres un poc més de coneixement de les festes del poble no són del tot certes. Gràcies, Marola. Sí, Cris? Només enquesta? Sí, una enquesta. Van fer reunió dels joves i tot? Van fer reunió que el refereixes. Jo tu poses ahir una enquesta que s'ha fet a través de la llar. Sí, és que després es va fer una reunió dels joves i tot allí, a la llar. Jo he fet moltes reunions i he treballat amb gent del poble per organitzar les festes. Jo només el pregunto. Cada un té una manera de treballar, Cris. T'estic dient que fas afirmacions de coses que no són verídiques, com que el dijous de festes no n'hi havia orquestra en el poble, com va ser l'any passat, no és cert, com que el Festival de Bellrock l'havia recuperat en quan ningú any ha deixat de fer-se el dimarts de la joventut, i si vols llegir-te els programes de festes, els pots agarrar i llegir-los. I sempre apareix el Festival de Bellrock en tots els programes de festes. I ara enguany em dius que l'enquesta
és el primer any que es fa i jo t'estic fent una xicoteta reflexió que no és de tot verídic. Alguna observació més? Alguna pregunta, Jaume? Primer que res dir que en el plenari passat vam dir que hi havia uns cotxes abandonats, hem vist que s'han actuat sobre alguns i altres no. No sabem el motiu per què s'han actuat en uns que sí i altres que no, i dic que no em val que té que passar un plaç, perquè n'hi ha un sobretot que el plaç li ha passat i li ha caducat perquè fa més de 6 mesos que està mal aparcat. I això és fer aquesta reflexió. Gràcies. També fer una altra reflexió, farà 5 o 6 plenaris van denunciar que en el carrer Mallorca s'havien fet unes actuacions en tota aquella zona i que estaven mal fetes, i la prova evident és que estaven mal fetes perquè van anar farà un mes a fer un claveram nou perquè poguera l'àvia realment anar a l'Inbornal, cosa que no anava. Però remarcar que encara n'hi ha algunes mancances que no seran d'obra pura i dura, però sí que són de feina que no estan acabades, i el carrer Mallorca està ahí. Pensaven que en aquest estiu, quan no són d'obra, s'acabarien i era perquè anar a mirar i alguna cosa que falta en el carrer Mallorca que s'arregli. Volíem dir també el caixer de la platja, què és el que ha passat? El què? En el caixer automàtic de la platja, que en tot Sí, l'estiu el caixer automàtic de la platja estava averiat. La reparació del banc, que al final se ho va quedar, la reparació que havia d'assolir era d'una quantitat elevada, que no li compensava. Aleshores es va oferir la possibilitat de rescindir el contracte abonant la quantia que havien pactat en ells. S'haurà de revisar, aquest caixer, el banc que se ho quede, l'haurà de revisar i veure realment quin és el mal estat i quina profunditat de despesa necessita per a donar servei. Parlant amb la directora de la sucursal de Miramar del Banc Popular, això van ser les manifestacions, que aquest caixer està molt deteriorat i la inversió que anaven a fer era, o que necessita, millor dit, és molt elevada per a donar servei. Pues jo sols dir que si no... Sí, Perdona, Jaume, referent a la carrer Mallorca que has dit, perquè és l'última actuació que vam fer farà 2 o 3 setmanes dels apartaments estos que hi ha enfront de l'antic cine. No, això jo ahir no m'ha clavat perquè com l'obra l'han fet dins de les cases, no sé si tindrà que veure alguna cosa l'Ajuntament. Ahir van llaure un dia en l'Insal, va anar al carrer Mallorca i l'altre va anar al carrer Sénia, però les obres les van fer dins de cases particulars. Podria ser que potser d'una mala actuació del carrer s'hagi produït lo de les cases, perquè nosaltres ho vam sofrir així en el carrer Joan Miró, perquè el claveram no tirava bé al carrer, perquè quan es va fer el Joan Miró, mentira, el Joan Fuster, quan es va fer el Joan Fuster no va fer l'enganxe al claveram de la casa i la casa no donava, el mal el tenia de casa però perquè no eixia bé al carrer, el mal realment el tenia l'Ajuntament que no va fer les coses bé. Ahir no vaig aclavar-me perquè ahir jo he vist que l'obra, tot el que s'ha fet ha sigut de casa, si els veïns creuen que és per culpa de l'Ajuntament, m'imagino que ho hauran dit ja o ho hauran allò i no entra. El que és carrer Mallorca, obra que ha fet l'Ajuntament. En el caixer volia remarcar, ja que no funciona, per almenys que la paguem, està des del dia 31 de juliol més o menys que es va rescindir el contracte, per almenys que s'apagui, per almenys no gasta llum, que la llum sí que va a càrrec de l'Ajuntament. Després, en el decret 147, que és el tema del mercat de la platja, que ens va estranyar i a posteriori ens va enviar el 147 bis perquè hi ha hagut una equivocació, sí que volia dir a veure què és el que ha passat realment ahir, perquè hi ha un edicte del 10 de juny fa un edicte l'alcalde per fer el mercat en el carrer Segrelles de 4.000 euros a l'alça i després veiem que en el mes de juliol, el dia 15 de juliol, és quan es fa el decret d'adjudicació d'aquesta persona i no s'ha adjudicat, que és el que ha passat ahir. I com tu veu dir, vam treure l'oferta pública
d'accessibilitat al mercat, traient-lo de primera fila perquè havíem tingut queixes i era pensament del govern llevar-lo de primera línia del passeig i s'ofereix el carrer Segrelles. Durant tot aquest temps no hi ha oferta al respecte, no arribem a cap entesa en ningú de les empreses que venen a parlar amb nosaltres i a última hora es rebaixa, com tu bé dius, a 1.000 euros per la celebració de dos mercats. Dos mercats que era, un crec que era a final de juliol i l'altre el 15 d'agost, no recordo ara bé les dates. Aquesta persona se'n va d'aquí afirmant que sí que se ho queda, però es veu que la dona se ho repensa i torna a dir-nos que sentint-ho molt no veia la rendibilitat que li podia traure al mercat i per tant es torna a deixar sense efecte. Lo dels 2 dies, això en la pàgina de l'Ajuntament no està. El que sí que està és un decret d'alcaldia del 10 de juny que, salvo error o omissió, el grup popular del Partit Popular no el té. No, igual no m'he explicat bé. El 10 de juny hi ha un edicte d'alcaldia proposant 4.000 euros a l'alça i el dia 10 de juny hi ha un decret d'alcaldia el mateix dia de fer els mercat el 14 de juliol a tal fetge, el 15 de juliol a no sé què, 3 o 4 setmanes en juliol i 2 o 3 setmanes en agost. Aquest decret d'alcaldia del 10 de juny, salvo error o omissió, el Partit Popular no el té. No, doncs te l'envia, però... No està numerat. A mi el que m'estranya és que... Te dic com van ser els fets. Tu has vist molt bé les dates, és a dir, deixes l'oferta pública que treu l'Ajuntament de Berguedà i es queda deserta. Intentant que es faci un parell de mercats, al quedar-te deserta podem contractar verbalment en alguna. I és quan es proposa aquesta realització de 2 mercats al preu de 1.000 euros. Que si no t'ha arribat, te s'envia i ja està. La 147 i la 147 bis sí que ens ha arribat. Va arribar la 147 i el dilluns o dimarts va arribar la 147 bis, una per darrere. Jo el que torno a remarcar, les dos... En el dia 10 de juny hi ha un decret d'alcaldia, 10 de juny, està en la pàgina web de l'Ajuntament, que no està numerat i aquest decret nosaltres no el tenim. Se li envia al partit, se li envia demà. No el tenim. Aquest decret que hauria d'haver vingut en el plenari del mes de juliol, perquè el plenari de juny es va notificar el dia 9, ja no pot entrar, no hi ha manera, i hauria d'haver entrat en el mes de juliol, i nosaltres aquest decret no el tenim. Es comprova i te s'envia, Jaume. Alguna intervenció més? Sí, volia dir, més que res, dir-li a Àlex, com a regidor de Participació Ciutadana i de Transparència, a veure si de veritat fem transparència i participació, perquè farà X mesos ja que han demanat les hores extres del 2015 i 2016. En el 2016 ja les van demanar per primera vegada en l'últim plenari i les sorpreses que ens van recibir el dilluns o el divendres, les del dilluns, les 2016 i el 2015 encara no ens ha arribat. Com a regidor de transparència voldríem que per almenys aquestes hores del 2015 que ens se facilitara, perquè ja m'ho han denunciat en X plenaris. En l'últim plenari van demanar, ja que estem, ja ha passat el mes de juny, demanem també el primer semestre del 2016 i el 2016 ens va facilitar el dilluns. Però el 2015, no sé, i el disc a tu, com a regidor de transparència, a veure si demanant-ho tu, a mi no fa més cas que a mi, perquè amb nosaltres encara no ens han fet cas. Bé, ja està. Alguna intervenció més? Punt 14. Torn obert de paraula. Hi ha alguna intervenció del públic? Roman, parla. Roman, només estàs tu o Charlie si vol preguntar alguna cosa. A Charlie sí que matar jo després. No, entenem que no. Per tant, i abans de tancar la sessió plenària d'avui, crec que
desitjar-vos a tots que passem unes bones festes, ens congratulem i les disfrutem al màxim. Es tanca la sessió.